a tots i a totes, també a l'Andrés Rico, que ens acompanya en aquest programa ja número 100. Estem de celebració. Per això hem preparat un programa especial, farem dues receptes, tenim sortejos, anunciarem també el guanyador de la secció de l'Ou Ferrat, ens acompanya aquest públic, tenim bon temps, ho tenim tot. Totes en quad, no? Tot. Doncs com sempre, molt benvinguts a tots i a totes, al Maria Rosàs de les Bodegues Rosàs. I dèiem que faríem dues receptes. Sí. Quines dues receptes? Mira, primer farem un tartar de tonyina. Hem portat una tonyina Bluefin per fer un tartar, una picadeta, uns daus de tonyina amb alvocat, una salsa una miqueta picant, vale? Amb un punt d'alfàbrega i cibulet. Amb una base d'arròs, un llit d'arròs macerat, un arròs de sushi utilitzarem. I per acabar farem un rol de sushi de 8 peces amb un llangostí, llangostí cuit, ja l'hem cuit al restaurant, amb tomàquet dolç, una miqueta de tomàquet dolç, ceba dolça també, encaramelitzada, i el cobrirem amb vieira. Vieira caramelitzadeta, amb una salsa que tampoc puc dir la recepta, perquè si no... Secret, no? Secret. Un altre secret. Una salsa buquet que tenim, és un rol que tenim al restaurant de la Carta Nova, una Carta Nova que hem ficat a... Després ja t'atençarem una mica, no? I ens explicaràs. I són rols nous del Japanese Inspiration aquest, que tenim, que estem creixent bastant bé amb diferents restaurants, a tota Catalunya, estem obrint. Després en parlarem, sí. Hem fet la presentació d'aquests dos plats i anem a veure com ha estat el recorregut a Punt Fresc, perquè hem anat allà a buscar doncs, els ingredients que necessitem. Gràcies. El Punt Fresc de la Rambla del Celler de Sant Cugat us ofereix aquest espai. Programa especial i en aquesta ocasió l'Andrés d'Izakaya ens cuinarà, ens té preparades dues receptes i estem aquí a Punt Fresc de la Rambla del Celler doncs, per buscar tots els ingredients que necessitem. Acompanyeu-nos que anem a buscar-los. Hola. Hola, bona tarda. Avui necessito un tall de tonyina. Molt bé. I ara ja també, per acabar, quatre llagostins. Posa'm quatre, sí, que estiguin bé. Sí. Aquests són llagostins de Sant Carles. Però ja està tot. Gràcies, que vagi bé. Un altre dels ingredients és la ceba. I si agafem una així, amb aquesta ja en tindrem prou. Agafem el bocat, també. Per fer aquest rol, un altre dels ingredients és el tomàquet. I aquí tenim uns que són... perfectes, si agafem així dos. Ja heu vist tots els ingredients que necessitem, nosaltres ja els tenim i si ens acompanyeu aquesta vegada anem cap a la plaça del Rei i començarem a cuinar. Doncs repassem, bueno, primer de tot, per quin plat començarem? Començarem pel tartar. Doncs repassem els ingredients d'aquest tartar. Bé. Farem una base d'arròs que està macerat, arròs de sushi, amb vinagre d'arròs, amb sucre, una miqueta de sal, tonyina, l'alvocat, que l'agafarem ja. Tindrem sort, suposo, el bocat, la tonyina, l'alfàbrega i el cibulet. Vale? Picarem aquests tot. Aquests són els ingredients que necessitem. Ingredients que farem. Després una miqueta de salsa picant, tenim maionesa, tenim picant en japonès també, i decorarem. Vale. D'acord? Comencem? Primer de tot. El del bocat, el picarem, i l'alvocat, que aquest té bona pinta. Te l'he triat bé, eh? Molt. Tens una mà. Vale? Res, una miqueta només del bocat, perquè no sap, per acompanyar. Aquest tartar. Com sempre, ràpid de fer, no? Sempre. Tenim a casa, tipus tartar, una picadeta... Ho farem tot a daus, una miqueta a daus, perquè com sabem, al Japó es mengen palillos, per agafar-ho tot una mica millor, fer sempre daus una miqueta més grans per poder agafar bé, vale? Perquè no vinguis al restaurant un dia a sopar i em demanis la forquilla, el ganivet, com sempre, vale? Molt bé. Fiquem aquí una miqueta d'avocat amb la tonyina picada. Agafem un tros de tonyina. Com sempre, a veure, recorda'ns com hem de tallar... El tall sempre d'una sola passada, vale? Perquè quedi sempre el següent tall sempre llis. Vale? Agafarem el tall d'una sola passada, molt bé. Fem... Ho està veient bé el públic des d'on esteu, sí? Es veu com s'ha de fer aquest tall. Tonyina Bluefin, que és un tipus de tonyina salvatge, que ara mateix doncs, tenim una miqueta de perill d'extinció d'aquesta tonyina. Tenim que ser una miqueta cuidadosos. Perquè si no, al final, si abusem, no podem abusar d'aquesta tonyina. Molt bona, però no podem abusar. Perquè si no, alternativa per no utilitzar aquest tipus de tonyina. Tenim tonyina aquí a Tarragona, de la Yellowfin,
És una tonyina de, bueno, de diversos provadors també, a Tarragona. I el resultat més o menys, no? Després sí, quan ho tastem... Sí, és el mateix, és el mateix. I més aquest, que ve una miqueta macerat, li posarem la mallo, una miqueta de soja també, l'albocada, el fàbrega... Si som fanàtics, som molt fanàtics i molt amants del japo i del peix cru, doncs llavors sí, agafem el bluefin, ens gastem els calés, vale? Al restaurant utilitzeu, no? Aquest utilitzem tipus, aquest, tenim els dos, tipus. Tenim els dos, depèn. Depèn el que vulguis, vale? Ja tenim tot aquí. Agafem una miqueta de maionesa, vale? La mayo una miqueta dolça, si ens agrada, per picar-ho. Salsa picant, que hem fet picant, hem comentat que faria una miqueta picant. Molt picant és? No, no gaire. No gaire. Sí, que és sí? picant. Una miqueta de soja, vale? I li picarem, que hem comentat, una miqueta d'alfàbrega per donar-li un toque. I, sí, tenim l'albocat, la tonyina, la tonyina maionesa, la base, salsa picant... Salsa picant i cibulet i una miqueta d'alfàbrega, vale? Res, per donar-li un aroma. Recordant, tot el que anem fent. Per fer-li un aroma, només. I ja ho tindrem. Amb això, sense ceguera, perquè si no l'alfàbrega té molt aroma i al final només sabrà el gust a herba. Només ara estaven dient al principi de tot que tenim sortejos, no sé si et sembla que ja comencem a parlar de... Vinga, va. D'on d'ells. Barrejant, tu ho sents, sí, vinga, anem va. Explicant doncs, que l'Eduard ha preparat un sorteig al restaurant La Barricona, no sé si algú del públic coneix aquest restaurant, que està a Ripoll. Bueno, doncs si no el coneixeu, la secció d'avui de Mentre Cuinem doncs, va precisament d'aquest restaurant perquè farem aquest sorteig i l'Eduard ha anat cap allà i ens ensenyarà doncs, una mica quin és aquest restaurant, quines són les seves especialitats i tot i així tots el podem conèixer bé. Avui estem al Ripollès, estem al restaurant La Barricona amb el nostre amic Albert. Hem parlat de la calavera, de la cervesa de calavera unes quantes vegades, però ara estem a La Barricona, que és el restaurant de la vostra cooperativa. Explica'ns una mica aquesta col·laboració que teniu amb la gent de la calavera i tot aquest projecte que teniu aquí muntat, tot això d'on surt? Com s'ha gestat tot això? Mira, tot això es va gestar de casualitat. Tot això vam començar, bueno, nosaltres venim tots de Barcelona, moviments socials, que per una sèrie de motius vam venir a trobar-nos aquí. I com que estàvem en un moment a nivell laboral molt precari, vam dir, hòstia, això ons autogestionem nosaltres la nostra feina o malament. I un dia de casualitat, anant a casa d'una companya, ens va sortir l'oportunitat d'agafar això i en dos mesos teníem signat el contracte. Això és com el pal de paller. El que vam tenir clar des del principi era que això començava amb el restaurant, però bueno, ja has vist lo gran que és, no? Tens tots els camps aquí, llavors tens aquí el galliner, tens aquest paller, tens un altre paller, i el que teníem clar era que això començava amb el restaurant, però que no s'acabava aquí. Llavors que això es faria gran. Dos anys després d'haver començat, gairebé tres, ens vam retrobar amb en Marc i amb el Miquel, feia anys que ens coneixíem, i, hòstia, doncs, què feu vosaltres? Què és de la vostra vida? Ah, doncs nosaltres fem cervesa. Hòstia, doncs nosaltres tenim un espai, què fem? Ajuntem-nos entre pobres, no? Perquè si no, no en sortirem. I la idea era aprofitar el paller i fer-ho tot aquí, però bueno, per una sèrie de problemes amb l'Ajuntament i després perquè vam veure què fèiem curt, vam decidir doncs, muntar-ho doncs, a 3 quilòmetres d'aquí. Que és, llavors, és a la... Que és on suposo que van anar abans. A la fàbrica de la Calavera. A la Batcova. Sí, a la Batcova, sí, correcte. Llavors aquí teniu el restaurant. Tenim el restaurant. Teniu el restaurant i allà tenim la fàbrica. I allà tenim la fàbrica. A part d'aquest projecte del restaurant i la fàbrica, hi ha alguna idea més? O es creen altres sinergies? Teniu muntats altres conceptes? Explica'm allò del... No parem. Hem vingut allò del Brew Fest. No parem. No parem aquí. Això tenim a nivell conjunt entre la Calavera i la Barricona. Vam organitzar el Brewtest. Brewtest és un festival, és el segon any aquest que ho farem, en el que intentem casar les dues línies de la cooperativa que tenim de moment, és a dir, la cuina i la cervesa. No només fem cervesa, no només cuinem, sinó que cuinem cervesa i, a més de cervesa que cuinem, la maridem. Explica'ns-ho de la salsa, que això ho trobo divertidíssim i, a més és que està molt bona. Això és una marcianada del Marc, del cuiner, després ja parlareu amb ell. Vam començar a pensar alguna cosa d'aperitiu que anés bé amb les cerveses. Algo que tu et fotis una cervesa i diguis, hòstia, amb aquesta cervesa el que m'agrada és això, un tipus de braves. Llavors va pensar una salsa que és a mig camí entre pesto i romesco. Té un puntet picant, és molt poquet, és apte per tots els gustos i està triomfant, és brutal. I llavors després vam rizar una mica el rizo
i vam fer una cosa tòxica. La versió tòxica, la versió tòxica. Tenim dues, una és la versió tòxica, que pica com sa mare, i després n'hem fet una altra que es barreja de picants de tres continents, que això és brutal, això et cauen les dents. I tot, no, ja. i tot així, es ven, la gent li agrada, i no entenc res. Estem tots bojos. Fantàstic. Doncs vinga, si et sembla, anem a continuar i anem a parlar amb el cuiner. Amb el Marc, vinga. Doncs bé, ja estem a dintre del restaurant de la Barricona, estem amb el Marc Mora, el xef d'aquí, de la Barricona, tal com ens ha explicat l'Albert. I estem en un espai, abans hem vist, un espai singular, un espai diferent, però no només en quant a espai, sinó també la filosofia gastronòmica és diferent. No? Què estem aportant, què està aportant la Barricona a tot el concepte de cervesa i de maridatges? Explica'ns una mica, no? Tot això, que totes aquestes bogeries que feu. Jo us explico una mica el que estem fent aquí. Jo el que estic, a part del dia a dia de el que és el restaurant, ja que fem una cuina bastant tradicional, elaborada, amb una mica de carinyo. Aleshores, com que som uns apassionats de la cervesa, amb tot el món... Som uns malalts. Som uns malalts. Doncs jo ja fa bastant temps que estic investigant en com introduir la cervesa amb les elaboracions. Ja no des d'un punt de vista de maridatge, que, del maridatge clàssic, que està, no?, molt bé, que a mi m'encanta, sinó de com intentem fusionar l'aliment amb la cervesa. Sí que hi ha plats clàssics elaborats amb cervesa, però jo, com a mínim, desconec una investigació de com fusionar-la, no?, amb el menjar. I què ens pot aportar? Doncs molt bé. Tindríem per fer molts programes, sí, amb el Marc. Esperem que ben aviat puguis venir. Ara l'enredem, que pugui venir al nostre estudi amb molta pasta pel mig a experimentar això que ens estàs explicant. I només dir-vos que per aquest programa número 100 del Cuina de Prop sortegem un dinar de degustació entre tots els nostres espectadors, i l'afortunat o els afortunats que els hi toqui, un parell de persones podran venir a gaudir amb en Marc Mora, el xef de la Barricona, podran gaudir d'aquest fantàstic menú de degustació. Això és tot fins a la Barricona, moltes gràcies. Com acaba d'explicar l'Eduard, aquest sorteig serà per tota la gent que està aquí amb nosaltres, que ens acompanya en aquest programa 100, i també per la gent que ens estigui veient o que vingui a altres programes. Doncs si entren a la nostra pàgina de Facebook també poden buscar el concurs que hi ha penjat en aquesta pàgina i participar en aquest sorteig d'aquest restaurant, que són especialistes en cervesa, tenen plats especials per maridar amb aquesta cervesa. Molt bé. Què et sembla? Perfecte. Doncs bé, continuem? Tu tens ja, sí, això ja barrejat. Bé, amb la maionesa, és maionesa japonesa, és més dolça. Això, què motiva especial per trobar-la? Bueno, si a qualsevol botiga la maionesa és una miqueta suau, ¿vale? Vale. Tinc molt gust. Una salsa picant que vulguem, si volem tabasco, un xile, el que vulguem. Vale. O sense salsa picant també, picant, no? ¿Vale? Si no volen. El cibulet i la fàbrica. Molt bé. Després decorarem. Tenim aquí el plat, vale, emplatar, com sempre, una base d'arròs per poder agafar bé, amb les mans, perquè no quedi enganxat. Clar, tu sempre el portes preparat i sempre en recordes, sí, com s'ha de fer. No sé si el públic sabria fer aquest arròs. Clar, després de 100 programes ja, 100 programes ja repetint el mateix. Sabríem fer o no aquest arròs? Potser sí, diuen, bueno, que ho repetim, recordem una altra vegada. Sí, agafem una miqueta d'arròs de sushi, netegem molt bé, 5 o 6 vegades, per treure tot l'amidó. Arròs de sushi, que, bueno, botigues especialitzades, o si no, també els de, sí, arròs, els de Nomen, que, sí, també tenen una especialitat. El de Nomen, arròs extra, ja va bé també. També ens aniria bé. El netegem 5 o 6 vegades, per treure tot el tema de l'amidó, una miqueta també, si pot tenir alguna coseta. Netegem bé, el posem amb aigua, la mateixa quantitat d'aigua amb la mateixa d'arròs. Una miqueta més d'aigua, però molt poquet, vale? El deixem, foc una miqueta molt, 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 molt fluixet, fins que l'aigua hagi desaparegut, sense destapar la tapa,
deixem un quart d'hora, 20 minuts de repòs. Vale. A partir d'aquí afegirem vinagre d'arròs, que és per endolçar una miqueta i per donar-li textura, també per poder treballar-ho, amb sucre. Bueno, com una... més o menys una... La veritat de sucre amb vinagre seria un litro de vinagre per un quilo de sucre. De sucre. Vale? Llavors tindrem, el deixem refredar, el massarem i el tindrem perfecte per fer una miqueta de sushi. Bueno, vale? Ara jo crec que sí. Fem ja de base, la base de l'arròs. Afegim la picada, el tartar i la tonyina picant. I ara aquest ja, no? Aquest ja el tindrem quasi. L'acabarem de decorar. Tot sempre molt ràpid, molt fàcil, per quedar bé a casa, amb els amics, un plat central per decorar amb amanida, amb verduretes, com tenim aquí. Sempre com plat per compartir, com una amanideta fresca ara a l'estiu. Vale? Decorarem, aquí tenim, traiem el molde, no el deixem, perquè si no hi ha gent que l'agafa i el prova, traiem fora. Decorarem una miqueta, jo que tinc una amanida d'algues, d'alga wakame kombu, tenim aquí, i tenim unes freses, unes hueves, aquestes són de peix volador, podem agafar una miqueta de caviar, el que vulguem. Per decorar, acompanyar. Sí, per acompanyar i decorar, sobretot, vale? Esteu veient bé la pinta que té? Sí. Ja us agrada el menjar japonès? Una miqueta de sèsam? Sí. Sí? Sí, no? Per aquí també agrada? Sí? Sí? Segur? Sí? Sí? Sí, perquè tenim públic que repeteix, eh? Sí. Bueno, això, sí. Mira. 100 programes, 100 programes aquesta cadira, eh? 100 programes allà, eh? Bueno, una miqueta de soja per acompanyar la verdureta, vale? I l'arròs que està baix, i ho tindrem. Molt bé, doncs aquest el reservem, i abans de començar el següent plat, bueno, en el programa anterior el David no ens havia pogut acompanyar, en aquest tampoc, el tornem a enviar, no? A donar una abraçada perquè es recuperi ben aviat, i això sí, hem preparat un reportatge especial, doncs, perquè tots puguem conèixer una mica quina és la feina del David i conèixer també una mica la seva cooperativa. Olis 1921, oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. La cooperativa de Granyena. El moviment cooperatiu a aquesta població es remunta a l'any 1857, quan es va construir el Molí de la Societat, que comptava amb fins a 6 premses. És un dels molins de premses més antic de Catalunya, on encara es poden apreciar les característiques d'aquestes antigues indústries. L'actual cooperativa de Granyena va ser fundada l'any 1951. Té un edifici al mig del poble, on es concentren la majoria dels serveis de la població. Les oficines de la cooperativa, l'agrobotiga, la botiga de queviures, el local social i el museu. Els fruits aportats a la cooperativa surten de les hectàrees dels socis, en total 550 d'oliveres i 160 d'ametllers, de les quals 375 són de cultiu ecològic i 132 de producció integrada. La resta és de producció convencional. Les terres de Granyena estan situades entre els 300 i els 400 metres sobre el nivell del mar. La majoria d'oliveres dels socis de la cooperativa van ser plantades formant bancals que s'adapten a les corbes de nivell. Un paisatge que es caracteritza per les dues capes calcàrees, alternant amb argiles i guixos. Terres poc profundes i terrenys accidentats formen valls que van del sud-est al nord-est. Hiverns freds i humits produïts per la boira de la plana de Lleida i estius secs i càlids donen el seu tret característic a aquest fruit. Destaca com ben dominant la garbinada que bufa de maig a setembre. Aquest tipus de clima entre mediterrani i continental fa de Granyena un enclavament perfecte pel cultiu de l'olivera arbequina. El sistema de cultiu emprat per la cooperativa Camp de Granyena és el de la producció ecològica. Són productes cultivats sense adobs ni pesticides de síntesi química i, per tant, sense residus d'aquestes substàncies. Aquest tret converteix aquest producte en un màxim exponent pel respecte al medi ambient i un aliment d'alta qualitat. L'obtenció d'aquest oli d'oliva verge es realitza mitjançant procediments mecànics. L'extracció és a baixa temperatura i no ha estat sotmesa a cap tipus de procés químic. Així, el producte resultant és un oli de categoria superior. El reconeixement a la seva qualitat, origen i garantia
bé avalat pels seus segells certificadors. Els solis de la cooperativa de Granyena es distribueixen sota dues marques. El primer d'ells, Granyena, és el primer oli d'oliva verge extra ecològic certificat com a denominació d'origen protegit Les Garrigues. L'oli d'oliva verge extra ecològic Granyena està també certificat per al Consell Català de la Producció Agrària Ecològica. L'altra marca que distribueix la cooperativa de Granyena és Matilde Kids, un oli d'oliva verge extra de varietat arbequina i també ecològic. Un suc d'oliva 100% natural, extret en fred amb una acidesa inferior al 0,2 graus. Així el seu gust és molt suau i dolç perquè s'adapti a l'alimentació dels més petits i sigui de fàcil digestió. Està envasat en vidre per a la seva millor conservació i totalment lliure de productes químics. Prové d'un cultiu ecològic que té un major valor nutricional que el convencional. El contingut de l'ampolla de Matilde Kids s'ha adaptat a la quantitat d'oli recomanada per a nens a partir dels 6 mesos d'edat, que és quan s'inicia l'alimentació amb semisòlids, i que es situa en una quantitat de 750 ml al mes. Els olis d'oliva verge extres Granyena i Matilde Kids són un exemple de la qualitat i el saber fer de la cooperativa de Granyena. Recordem que ja teníem el tàrtar fet i comencem, no?, la segona recepta que farem abans ens comentaves. Farem un rol de sushi. Ingredients, primer de tot. Llagostí, cuit, vale? Ja l'hem cuit. Tenim el tomàquet, tomàquet dolç, que el trobarem a les botigues com a Kumato, ens agrada a nosaltres. I ceba caramelitzada, que ja han caramelitzat. Vale. Ceba dolça amb sucre. Molt bé. I la vieira seria per cobrir-la per fora, d'acord? Doncs, com sempre, agafem una alga, alga nori, ja tenim tallada i tot. L'esterilla. L'esterilla, sempre neta. Important. I enfilmada, sempre. Que me l'ha deixat, de 100 programes, me l'ha deixat 97. Bueno, avui és la primera vegada que no te la deixes, no? No. Al final. Una miqueta d'arròs. Amb les mans. Una miqueta d'arròs per cobrir tota l'alga. Que quedi ben coberta. Sí, que quedi ben coberta. Bueno, mentre vas fent tu això, jo vinc perquè penso que el públic té alguna... Teníem preguntes, sí. Alguna pregunta, doncs venim per aquí. Soltero, soltero, soltero. Aquesta és la pregunta principal, no? Soltero. Venim per aquí, perquè aquí... Ui, que sí que teníem una pregunta, un dubte. Sí, jo només volia preguntar si això es podia fer un rato abans, almenys. O el dia, sí. Si s'ha de fer just abans o si es pot fer un dia, clar, per exemple, abans. La vigília, per deixar-ho exemple, guardat. I deixar-ho guardat. Si es manté bé. Ho podem deixar, ho podem deixar a la nevera. Sí, es pot deixar. Abans de menjar sempre treure-ho mitja horeta abans, que perdi tot el fred. Que perdi el fred. Perdi el fred, sí. Tot això, però sí. I es posa una altra cosa. Digue'n, reina. Que jo crec que aquí deu tenir algun secret, vostè, o no? Oh, tinc molts, tinc molts. Tinc que dir-ho tot. Però no ens els explica, eh? No ens els explica. Algú sí que ens el podria explicar. Quin secret, em diries? No ho sé, un... Bueno, tot el tema de les salses, les fem nosaltres, ingredients una miqueta de laboratori... Però no ens explicarà, eh? Mai ho explicaré. Jo que no. Mai. Em fareu la competència a casa. No vull competència. No, jo no posaré mai a un restaurant. Sí. Ah, és broma, broma. Són salses que elaborem al restaurant, sí. El que tenim a Sabadell, que tenim un petit laboratori allà per fer proves i... Sí. I allà provem, i és això que hem comentat abans, que hem ficat rolls nous i productes nous, ingredients nous, a tota la carta, que ara comentarem. Ara sí, comentarem. Sí, farem, bueno, és el que fem sempre. Sempre estem innovant, provant coses noves i, bueno, creant. Creant, sí. El secret no, però potser alguna alternativa sí. Sí, algú farem. Però alguna alternativa sí, si voleu fer a casa i si no anar ja a Itacaia a tastar-ho. Itacaia sempre. Algú més? No? Bueno, doncs podem continuar. Sí. Ja ho tenim quasi. Una miqueta de ceba dolça. Ui, ja gairebé, no? Ho has posat? Sí, tenim la llagostí, que l'he pelat en 30 segons, molt ràpid, mentre es preguntaves. Sí, no? Tenim el tomàquet dolç, hem tret el de dintre, que és bastant d'aigua perquè no quedi massa xof, i la ceba caramelitzadeta, que ceba dolça. Jo tenim tot dintre. Vale, ja tenim tots els ingredients. Sí, sí, ja tancarem. Fiquem tot dintre, que quepi bé, que podem tallar-ho i no se'ns... Trenqui, vale? Ja ho tenim, el rotllo. El rotllo el tindrem i ara ficarem
tot el que és la vieira caramelitzada, vale? Agafem la vieira. Doncs abans, si em sembla, jo crec que ha arribat el moment d'anunciar ja, no, en aquest programa 100, qui ha estat el guanyador de la secció de l'ou ferrat. Molt bé. En el programa anterior veiem els top 3, els 3 més votats, i ara en el següent vídeo, mentre el públic tastarà un pernil de la Reserva Ibèrica acompanyat amb un pa de turris, doncs anem a veure qui ha estat el guanyador. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Tenim a la Catalina que està preparada. ¿Estás preparada? ¿Tenías sí. un poco de miedo, decías? Un poquito. Un poquito. Sí. Va, pues cogemos el huevo. ¿Acostumbras a hacer huevos fritos? Sí, porque tengo un poquito tiempo. Y es muy rápido. Es muy rápido, sí. O sea, que va a salir perfecto. Oh, ¿no? Espero. Me está quedando muy bien, ¿eh? Pues espera. ¿Sabes, no?, que hay un concurso y que si ganas tendrás que venir a cocinar. Oh. ¿Alguna receta? Primero el orégano. Sí, sí puedo. Ahora que no se rompa. No. Muy bien. Aplaudimientos para Catalina. ¿Sí? Pues, como te he dicho, hacemos una foto y lo colgamos en nuestra página de Facebook y tienes que pedir que te voten. Y así vienes algún día a cocinar. Oh, sí, gracias. Gracias. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Com acabem de veure, la Catalina ha estat la guanyadora d'aquest concurs. Contactarem amb ella i a veure, desitgem que sí, que vingui algun dia en algun programa a cuinar-nos alguna recepta. I mentre ho estàvem veient, el públic, com deien, ha començat a tastar aquell pernil de Reserva Ibèrica amb pa de turris. Per aquí ho hem tastat. Com estava aquest pernil? Boníssim, boníssim. I acompanyat amb el pa també, què? Oh, divina. Molt bo. Tampoc era el pa com el pernil. Totes les dues coses, no? I hi ha la combinació de tot plegat. Ah, això mateix, sí. Y por aquí también buen tastat, ¿no? Sí, sí, muy bueno todo, ¿eh? El pan buenísimo y el jamón buenísimo. Buenísimo todo. A ver, preguntem también por aquí darrere. Ah, muy bo, muy bo. El pernil buenísimo y el pa también. Sí, no hi ha paraules, no? Perfecto, nos podéis regalar uno, perfectamente. Sí, ¿no? Se lo diremos a Reserva Ibèrica. Sí, sí. Molt bé. Gràcies. Doncs podem continuar, no, Andrés? Sí, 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 quan vulgueu. Què? Hola. On ens havíem quedat? Ens havíem quedat que acabàvem de posar, hem fet teníem el rol. Teníem la vieira, no? El rol acabat i posam la vieira, cobrim el rol de vieira caramelitzat per caramelitzar-la, vale? La cobrirem. Està bo el pa, has provat? Home, i el pernil, boníssim. No l'has tastat encara? No m'han deixat, m'has deixat no? pernil. Gràcies. Jo crec que sí, que per allà tenim un tros sí? guardat vale. perquè ho puguis tastar tu també. Molt bé. Doncs gràcies, cobrirem la vieira. Tenim la vieira. Cobrim. Sí. Acabem de tancar. Ui, s'ha quedat enganxat. Queden aquí. I la caramelitzem una miqueta de sucre. I la planxarem, vale? Alternativa. Alternativa, perquè sí. Perquè a casa no sé si la gent té això a casa. Sí. Sí? No? Sí. Ets tu només que no la tens. Home, jo crec que per aquí també diuen que no. Com ho fem? Un encenedor. Amb un encenedor. Clipper de tota la vida. Sí. Un clipper de tota la vida també. I també con paciencia. Serveix. Sí, sí, sí. I con gas, hora, no? Con gas. Perquè gas. Si no... Mucho gas. Malament. Tenim? I farem el tall, com sempre, una miqueta d'aigua. Sempre mullem. La vieira caramelitzadeta. Tallarem. Amb cuidado. I farem 8 peces. Són 8, no? 8 som. Són 8? Molt bé. Ara sí que podries explicar-nos, no?, el que ens comentaves abans. La nova carta. Sí, tenim la nova carta. Hem ficat a tota la cadena de la Tizacalla. Una carta amb 7-8 referències noves de rolls de sushi, entre uns d'ells aquest, el Buquet Roll, que és una miqueta homenatge també a uns amics que tenen un local de copes al costat nostre, de Sabadell. Que es van conèixer, no? Aquest és un altre. Ah, és un altre. Aquest és un altre. El Buquet Roll de Sabadell.
I res, tenim aquest rol de vieira amb la salsa que hem creat per ells, només per ells. Que no us explicaràs, però ens donaràs una alternativa. Una alternativa, vale. Una alternativa. Vale? I llavors hem ficat aquesta carta res, farà un mes, que la podeu provar a Sabadell, a Terrassa... Sí, perquè ara després també recordarem un tast teu, perquè... Molt bé, podeu provar on vingueu, amb plats nous també d'estofats, amb més plats de carta, de teppanyaki, una miqueta també de wok, més plats de wok, i perquè proveu també l'espai que hem fet de gyozakaya, unes gyozas farcides de diferents productes, de pollastre, de rabo de toro... Boníssim, no? Sí, tot? Tot boníssim. De laboratori, tot. Tot de laboratori. Emplatem? Sí, i l'alternativa, eh? Sí, sí. Que no se'ns oblida i també perquè la volen. L'acabarem. Molt bé. Tenim aquí una miqueta de llagostí. Teníem, recordem que teníem llagostí cuit, la ceba caramelitzada, ceba dolça, el tomàquet... Un tomàquet dolç i la vieira per sobre caramelitzadeta. Vale? Tenim la salsa boquet, que com a alternativa és una base de d'ou, una maionesa, vale? Tomàquet trituradet, pebrot vermell, ceba tendra i bueno, deixem aquí. Fins aquí, no? Fins aquí. Bueno, amb això ja ho tindrem. Ja tenim una mica del secret. Vale? Vale. Wasabi, el gengibre, una miqueta de cibulet. Que el wasabi normalment el que es fa és afegir a la salsa de la salsa de soja, no? Per donar-li el toc picant. S'aconseja. Es pot ficar directament a la boca. Sí, però bueno, això ja és per a... Sí, sí, sí. Per expertos, per expertos. Sí. Molt bé. I ja tindrem. Ho tindrem presentat, acabadet, per menjar. Vale? Doncs ja tenim aquests rols, tenim els dos plats fets i ha arribat el moment, abans dèiem que faríem un sorteig d'un lot de bra. No sé si veieu que a les vostres cadires hi ha un número, no sé si us heu fixat. Vale. Doncs és moment de fer aquest sorteig. Fas tu de mano inocente? Soy yo el inocente. Ens fiem d'ell com a mà innocent? Soy el inocente, soy muy inocente. Ens fiem, no? Sí, sí. Sí, sí. Doncs... Amb l'esquerra, llavors. Tu mateix. Sí. Bueno. Ja veus. A veure, a veure. Txan, txan. Número agafat. Ho dic jo o dius tu, va? A la vegada. Mira-ho tu. I quin dèieu per aquí? Doncs heu mirat tots els vostres números? No hi ha. Sí? Doncs és el 16. No sé qui el té, el 16. Qui té el 16? El número 16, allà? Per allà? Està aquí, està aquí, està aquí. Doncs ja el tenim, un aplaudiment. Està. Home, s'endú aquest lot de bra. Mira, cap aquí, cap aquí. ¿Qué número eras tú? 16. 16. La pregunta, 16. Si no la adivina... Daniel. No, Daniel, no el fem patir. És que no bueno, mira. No el fem patir, no. Jo crec que un fort aplaudiment, no pel sí? Daniel, que s'ha endut aquest lot. Que el tens per aquí, bueno. Què? Quina sort, eh? És per mi aquest lot, tots més, eh? Això era el sorteig. Ostres, que guai, de meravella. Moltes gràcies. I ara, doncs, el Maria Rosàs, ara parlarem amb ell perquè ens falta doncs, que ens recomani un vi per acompanyar aquests dos plats, no? Molt bé, sí, sí, tant. Doncs anem a veure. A l'altre programa, el programa 99, ens vas presentar aquest, bueno, no aquest vi, però sí de la mateixa casa. En aquesta ocasió és un vi blanc. Correcte. I explica'ns una mica més, a veure. Sí, aquest és, també és de la casa Raimat, que com vam comentar l'última vegada, doncs compleix o celebra el seu 100 aniversari. Val? Llavors, per commemorar-ho, ha tret aquestes dues referències, aquests dos nou vins. El negre que vam presentar en el darrer programa. I avui presentem l'ànima de Raimat blanc. És un vi, doncs, bueno, ja, pel seu propi nom ja indica, no? Doncs que una miqueta torna enrere amb els seus inicis, però amb un aire molt més modern, molt més fresc i molt més lleuger. Val? La gran peculiaritat d'aquest vi, podríem dir, doncs, que sobretot porta una miqueta de macabeu, chardonnay, i té un punt d'albariño, que és una varietat no molt tractada a la zona de... perquè és, recordem doncs, que és un vi del costat del Segre, de la zona de Lleida, i que, per tant, aquesta varietat d'albariño, que és molt més típica a les Ries Baixes, cap al nord de Galícia, doncs no s'acostuma a cultivar molt per aquí.
ells han donat, li han posat un punt d'aquesta varietat doncs, per donar-li més frescor al vi. Els vins d'allà dalt doncs, acostumen a ser bastant frescos, doncs, per aportar una miqueta aquest punt fresc i divertit doncs, han posat una miqueta el Benigno. Com a peculiaritat també doncs, comentar-vos no, doncs, que l'etiqueta també segueix amb el tema de les rajoles. En aquest cas, que vas comentar no, en el darrer programa. Exacte, el senyor Manel Relentós va comprar la finca, bueno, 3.200 hectàrees, que es diuen ràpid, l'any fa 100 anys, i van replantar amb els xops aquests. Després, un cop la terra va ser fèrtil, doncs, van començar el seu procés doncs, de vinificació. També doncs, a nivell de, amb aquest vi en concret, o sigui, el que eren les rajoles va ser una posterior remodelació doncs, que va haver-hi del castell i una miqueta s'ha tornat a plasmar aquestes rajoles, que encara hi són, doncs, a l'etiqueta, que bàsicament són mans i raïms, que per això doncs, de raïm i de mà surt raïm. Sí, que és això que estem veient per aquí? Sí, que és el que està a l'etiqueta. Llavors una miqueta doncs, és això, també és un vi doncs, que fa, o sigui, segueix aquesta tradició, es colleix tota mà i durant la nit, perquè així no hi hagin oxidacions del raïm abans d'hora. I després també a nivell de truc o una miqueta, la gràcia que té és que un 10% del chardonnay ha passat per fusta. Val? La fusta doncs, ens dona aquests tocs més cremosos, que acostumen a agradar, i també ens dona una miqueta més d'estructura i envolvència. Que una miqueta aquí és el que hem buscat doncs, perquè amb els plats que ens han fet avui, doncs el punt picant i també el peix, el tàrtar amb la salsa aquesta que comentaves, maioneses i demés, doncs bueno, sí que busquem un vi blanc, val? Però busquem algú una miqueta més estructurat perquè ens pugui doncs, suportar o aguantar aquestes salses, perquè si no després el que ens passaria, el que es busca al final amb el maridatge és l'equilibri entre el menjar i el que es veu. Quedi compensant, no? Entre sí. Plat i... Intentem doncs, que res sigui predominant, és a dir, que el vi no es mengi el menjar ni que el plat es mengi el vi, perquè després tampoc el gaudim, no? Llavors, hem intentat, bueno, de certa manera, doncs, equilibrar-ho, vale? Què més comentar-vos? Bueno, aquest és un vi doncs, que quan el posem en copa, doncs, bueno, en seguida té un color una miqueta trencat, val? O sigui, tot i ser un de l'anyada 2013 i és un vi que acaba de sortir al mercat fa dues setmanes, té un color trencat per això que comentava, no? La Chardonnay, que porta un punt de fusta, doncs, ja ens dona aquest color més trencadet. I llavors també és un altre vi doncs, que en nas, si l'olorem, notarem moltíssim meló, molt de préssec. Afruitat, no? Molt afruitat, exacte. I amb un punt floral, val? També la macabeu ens aporta una miqueta d'espècie o herbàcia més mediterrània, que també veient doncs, una miqueta l'alfàbrega i demés, doncs també ens pot acabar lligant, val? Però això és molt sutil, això sí que... rizar el rizo. Val? Però sobretot notarem moltíssima fruita. La gent ara quan el vinguin a tastar, doncs, préssec, meló, pera, és el que es nota moltíssim. I després, un cop en boca, quan el tastem, doncs realment veiem doncs, que és un vi molt lleugeret, però que a la vegada té una estructura doncs, que això, doncs, que ens el fa ampli. És a dir, quan tu te'l poses a la boca, doncs en seguida notes doncs, que t'omple tota la boca. Val? I quan acabes de beure, doncs també notes que és un sabor doncs, que perdura en el temps, que això és el que busquem en els vins més complexos. Val? Bueno, bàsicament és això, vull dir, és un vi... moment, no, de que puguin sí, jo ja invitaria tastar, que la gent de... això ja fa molt bona que pinta. Que puguin tastar, recordem, no?, que per qualsevol dubte, no?, que sempre deia sí, que bueno, tinguin... Sí, com sempre estem a les xarxes socials, a Facebook, Twitter, i, bueno, i de fet també recordar doncs, que la gent que vingui de part del programa Cuina a Prop doncs, tindrà un descompte en els vins que han anat sortint al llarg de tots els programes. Doncs prenem nota d'això i ara sí, suposo que el públic ja estarà amb ganes, no?, de poder tastar aquestes dues receptes i el vi, doncs ja és moment de que aneu cap a un dels espais i pugueu tastar. Que bo! Que bo! Que rico! Ah, és un petano.
El públic ja ha començat a tastar aquestes dues receptes que s'han preparat avui l'Andrés d'Izakaya i ells tenen l'última paraula sempre, estan tastant també el vi, així que anem a preguntar-los a veure què és el que ens diuen. La veritat que s'ha de felicitar el cuiner perquè està boníssim, eh? Nena, un picantet, més bo que té jo. Sí, l'havien tastat alguna vegada aquest tipus de... no? Jo no, perquè no m'agrada molt la cosa crua, però aquest, en aquest cas sí, no? I tant. I per aquí què tal està el vi? Es noten aquesta olor afruitada que ens comentava el Maria? Sí, ja no me'n queda. Vol dir que... sí, sí, està molt bo. La veritat és que sí, es nota una mica el toque aquest afruitat i el complement perfecte, això del maridatge que explicava, doncs, fantàstic. Ha lligat bé, no? Sí, molt bo. Jo que m'ha agradat molt, està molt melós, molt gustós. Vaja, és per apuntar-ho i mirar de fer-ho, però jo quasi diria que no ho sabré fer. Què és el que més li ha agradat? El tàrtar, el tàrtar. M'ha agradat moltíssim. Té molt gust i un gust molt bo. L'altre també, però obrim dones a triar el tàrtar. Amb el tàrtar ens quedem. I aquí hi ha unes cosetes negres que no ens ho ha dit i això deu ser el seu secret. Pues jo trobo que dels millors que he tastat, eh? Vull dir que no és la primera vegada que tasto el japonès i m'ha encantat, eh? Força bons, molt bons, molt bons. Todo muy bien, el vino muy bueno, el vino, me gusta el vino blanco. La otra comida en la primera vez que he probado era reacia a probarla, pero estaba buena. Buenísimo, el vino es muy fino y muy suave, me ha encantado. Y esto es la primera vez que lo comes. También la primera vez. Es la primera vez y muy bueno. Bueno, doncs ja hem arribat gairebé al final d'aquest programa 100, hem estat parlant amb el públic i felicitats, em diuen que felicitats. M'encanta que la gent quedi bé, sí, sempre la gent al restaurant, que vinguin aquí també. Em deien que ja t'havien demanat targeta, per allà. Sí, hem donat 150 targetes, 200, sí, hem repartit de tot. Però bé, content d'aquests programes, de l'experiència, d'estar amb la gent, que l'hem sortit contenta, que vinguin després al restaurant, tot això... excepcional, sempre. Molt content, de veritat. Doncs han quedat, com deien, encantats amb el que ens has preparat aquí a Cuina de Prop, també amb la bossa que els hem donat, perquè sempre quan venen de públic doncs fem un obsequi amb arròs de Nomen i també brou de Neto. Sí. Doncs, bueno, ja gairebé ja ens acomiadem, però abans de tot us deixem amb unes tomes falses de tots els moments que hem viscut aquí a Cuina de Prop durant tots aquests 100 programes. Té, Alba, el teu micro. Micro. Va, comencem a veure, amb el micro. Ivan, s'escolta, Ivan? A veure, fem-nos proves. Un, dos, tres. Hola, què hace? Ara li posaria una mica de sal. Sal? No. Que som molt moderns, sí. Aquí. Gira aquí. Vale. Sí. Està contenta, no? Especialment, o què? Especialment perquè xofa. Maestro Parra, és el moment de posar aigua a la picada. I que me la remenis, la picada... Allà, no? Tens aigua? Ara és l'aigua. Avui costa. No he podido probar este, porque en ese no puedo probarlo. Tiene piña. Ah, vale. Hay gente que piña sí, piña no. Pues... alergia. Ah. Bueno. Bé. Tenim un convidat especial i ens farà un arròs, un plat tiqui. Va. Boníssim. Ja tornaré a vindre un altre dia. Esperem que sí. I més a ver-te, tio. Gràcies. A tu, guapa. Gràcies. Sí, m'agrada. Què diries que és lo mejor del plato? Los macarrones. ¿En serio? Esto de la tele es todo muy rápido, ¿eh? No, porque... Som ben preparats, eh? Això ha sigut l'Ivan, el Quim, la Júlia... Ara ja sí, eh? Ja mismo, ja m'ho he dado un puto en fort. Ara que saca la punti... Ai! Porta eso, tío, ya vos. Porta eso, que todo queda bien, tío. Què ha passat? El plat serà una porqueria, però ens estem passant molt bé. Això sí. Es preguntarà si això és humor o és cuina, una miqueta, no? I a ti també t'ha gustat el plato? Sí, me encantó. Gracias.
E che si vergogna davanti alle telecamere. Sì, sì, si vergogna. Sì, tu también. Ah, siamo da qui! Ehi, va bene, doncs farem una esbarnínia farcida de carn. Però... uf. Ui, l'havia posat en silenci, ja. Això s'ha de tastar. Si haguessis de definir amb una paraula aquest plat, com ho faries? Jo? Amb una paraula només? Passable. A ningú li agrada menjar un tros de ferro. El que passa, jo... bueno, som molt amics, però perdona, Ivan. Jo hauria posat això de guarnició i el conill sencer fent palatilla, tan pum-pum, i donant-li volum. Bueno, dit això, en aquest cas, aquest magnum serviria doncs, per guarnir bé una taula amb, bastant, amb força amics. Bueno, tampoc tants. Bueno, això és mentida. No són importants, són, bueno, s'ha anat consolidant. Crec que és Palacio Remoto. Però... Palacio Remoto, oi? No està gravant, no! Sí, es pot posar patata, ara, clar, cada vegada és més, més diferent l'arròs, però bé, pela-me-la, pela-me-la, la patata. No sé, no, no sé què dir, perquè és que està molt bo. Una patata. Bonicis, bonin, bos, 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 a veure si no parlo bé, perquè no sé parlar català. Espera. Sorry, sorry, sorry. Otra vez. Adentro, el círculo, abajo, arriba, al dentro. Doncs com acabeu de veure en aquestes tomes falses, els 100 programes han donat per molt, hem passat molt bones estones, no? Ens hem passat molt bé, hem après a cuinar i bueno, jo crec que és moment, no, de fer un brindis per aquests 100 programes i perquè hi hagin molts més, no? 100 més o els que siguin. Salut! I com no, també felicitats al Manel, que en aquest programa 100 també és el seu aniversari, doncs moltes felicitats, felicitats també. Yeah. 18, 18 ja. 18, 18.